Bé, molt bon dia a totes i a tots i benvinguts a la darrera roda de premsa de l'any, perquè avui ha estat el darrer govern de l'any. Ara procedirem a donar compte dels assumptes que avui s'han aprovat a govern. Avui m'acompanya el conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Damià Calvet, que ens exposarà un parell d'acords que també s'han dut a terme avui a govern, uns acords de marcada rellevància adoptats avui per govern i que corresponen al seu departament. Si m'ho permeten, començaré jo explicant la resta d'acords de govern i després li passaré la paraula al conseller. Avui, en primer terme, el govern ha aprovat la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei d'emergències de Catalunya. L'objectiu d'aquesta futura llei és recollir en un únic text legal el sistema de gestió de les emergències de Catalunya. El que treballem amb aquest text és garantir l'acció efectiva, coordinada i homogènia de les diferents administracions públiques, sobretot govern de la Generalitat i governs locals, dels cossos operatius i de tots aquells serveis que intervenen tant en la prevenció com en la pròpia gestió de les emergències. Aquesta nova llei, aquest nou text legal, ens haurà de permetre disposar d'una regulació conjunta del sistema de gestió d'emergències de Catalunya, unificar el servei que presta el 112 i el CECAT en un únic centre d'atenció telefònica als ciutadans, unificar en una llei d'emergències el sistema de prevenció d'extensió d'incendis i salvaments i també tot el que fa referència al sistema de protecció civil i fer-ho de manera coordinada amb el personal dels serveis dels governs locals, sobretot els dels municipis. Com deia, avui hem presentat aquest avantprojecte de llei, una futura llei que es debatrà en els propers mesos en el Parlament de Catalunya. Avui el govern també ha autoritzat la formalització d'un conveni entre el Servei Català de la Salut i l'Ajuntament de Reus per la racionalització de tota aquella activitat assistencial del sistema públic de salut a les ciutats de Reus i de Mora d'Ebre i de les respectives zones d'influència. Es tracta d'un conveni regulador entre la Generalitat de Catalunya, el CatSalut i l'Ajuntament de Reus per racionalitzar tot el sistema de salut i per dur a terme de manera directa la prestació dels serveis públics en salut tant a les ciutats de Reus com a Mora d'Ebre com a tot el seu entorn d'influència. Per fer això es creen dues empreses públiques, una per cada territori, que realitzaran totes les activitats assistencials vinculades a la salut, tant en àmbit ambulatori com també en l'àmbit d'internament. És evident que aquesta decisió té una transició i presta també una especial atenció a totes aquelles circumstàncies específiques tant de l'Hospital de Sant Joan de Reus com de l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre per la seva rellevància en el territori. Avui també el govern hem aprovat el decret que regula el reglament del Registre de Subvencions i Ajuts a Catalunya, que és el RAISC. El RAISC és el registre únic que engloba la totalitat de totes les subvencions i tots els ajuts atorgats per les administracions públiques d'àmbit territorial de Catalunya. És a dir, tant de l'Administració General de la Generalitat com de l'Administració local i tots els seus organismes públics, així com també de tota la resta del seu sector públic institucional, en el qual també s'hi inclouen les universitats públiques. El seu reglament, que ha estat aprovat avui, en detalla l'abast, el contingut i el funcionament amb la finalitat de promoure la transparència, millorar la planificació i la gestió de les polítiques de les administracions públiques catalanes i col·laborar en la lluita contra el frau en relació a les subvencions i els ajuts públics. En quart lloc, el govern hem aprovat l'oferta d'ocupació pública de places de cossos de gestors i inspectors de l'Agència Tributària Catalana. Aquesta oferta s'ha concretat en 120 places del cos tècnic de gestors tributaris i 20 places del cos superior d'inspectors tributaris. Amb aquesta oferta, l'agència amplia tota la seva estructura i reforça l'equip humà necessari per dur a terme la gestió integral dels tributs propis i dels tributs cedits, la recaptació executiva dels deutes tributaris i d'altres ingressos de dret públic de la Generalitat i d'altres administracions locals catalanes, així com també l'impuls de noves mesures de prevenció i reducció pel que fa referència al frau fiscal. El govern, avui hem aprovat els criteris d'aplicació de la pròrroga dels pressupostos de la Generalitat del 2017 per al 2020.
Aquest decret estableix els criteris d'aplicació d'aquesta pròrroga pressupostària i permet garantir el funcionament de l'administració i la prestació dels serveis públics de la ciutadania mentre no estigui aprovat el nou pressupost per a l'any 2020. I alhora també doncs, es compleixen amb aquesta pròrroga els objectius tant d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera fixats actualment per la normativa vigent. Es prorroguen el 100% dels crèdits pressupostaris, s'adapta el pressupost del 2017 a l'estructura departamental del Govern de la Generalitat del 2020, és a dir, a l'actual estructura de govern, i es fa temporalment a l'espera doncs, que sigui una curta temporalitat perquè voldrà dir doncs, que el pressupost 2020 doncs, haurà estat aprovat immediatament. I per tant, doncs, en això estem treballant. Mentre fem aquesta pròrroga pressupostària per aquests primers mesos de l'any, s'està treballant en l'aprovació definitiva pel pressupost 2020. En sisè lloc, avui també des del Govern s'ha aprovat el contracte programa entre l'Administració de la Generalitat i la Fundació ICERCA. La Fundació Institució de Centres de Recerca de Catalunya està integrada per la Generalitat de Catalunya i per l'Associació Catalana d'Entitats de Recerca. Té com a finalitat donar suport als diferents centres de recerca de la Generalitat i a la seva projecció corporativa, institucional i científica per tal que es puguin incrementar i consolidar posicions de lideratge internacional i implementar també polítiques adreçades als centres de recerca de la Generalitat i altres estructures de recerca. Així doncs, amb l'objectiu que la Fundació pugui desenvolupar totes aquestes funcions durant el quadrienni 2020-2023, es destinaran 2.316.000 euros a aquest contracte programa que hem aprovat avui, fet que comportarà també l'avaluació i el control de seguiment mitjançant tot un sistema d'indicadors per a l'assoliment dels objectius que s'han definit en el mateix programa. Avui el Govern també s'ha aprovat subscriure un conveni amb el Govern de Flandes per commemorar el centenari de l'Orquestra Pau Casals. L'any 2020, la Generalitat de Catalunya commemorarà el centenari de la creació de l'Orquestra Pau Casals, que fou l'embrió de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. Aquesta commemoració vol posar en relleu i divulgar la memòria no tan sols de la creació de l'esmentada orquestra, sinó també de la vida i obra de Pau Casals com a músic, com a català i com a persona reconeguda internacionalment pels seus valors socials i en favor de la pau. És precisament en aquest sentit que els dos governs, el de Catalunya i el govern de Flandes, doncs es comprometen a contribuir amb 60.000 euros respectivament per poder finançar les diverses activitats i totes les accions culturals conjuntes vinculades en aquesta commemoració. I finalment els informo de la concessió del Premi Justícia de Catalunya per a l'any 2019 a l'excel·lentíssim senyor Fernando Salinas Molina en reconeixement a la seva trajectòria professional, així com per constituir un referent en la disciplina social al nostre país, on s'ha distingit en la protecció dels drets dels treballadors i les treballadores. I aquests han estat els principals acords que hem aprovat avui a govern. Ara li cedeixo la paraula al conseller Calvet. Sí, moltes gràcies, consellera portaveu. Efectivament, avui a govern hem aprovat doncs, dos acords que afecten el Departament de Territori i Sostenibilitat que creiem que són d'especial rellevància i per això doncs, se m'ha convidat a participar en aquesta roda de premsa. Començarem per un decret llei. Un decret llei de mesures urgents en matèria d'habitatge. Vivim una emergència social en matèria d'habitatge, una crisi tant en l'accés com el manteniment de l'habitatge, evidentment més accentuada en segons quins municipis, en segons quins territoris, però en definitiva una emergència a la que el govern de la Generalitat vol fer front des del primer dia. Disposem de tot un conjunt d'instruments legislatius, també d'acció, els legislatius serien la pròpia llei o els decrets dels que ens hem anat dotant com a país per fer-hi front de manera més àmplia, m'estic referent, per exemple, a l'impost dels habitatges buits o al decret 1/15 que permet actuar en el tanteig i retracte. Són mesures doncs, molt potents que ens han servit i també deia d'instruments d'acció com la pròpia Agència de l'Habitatge de Catalunya o l'Institut Català del Sòl. Però no n'hi ha prou, no n'hi ha prou. Tot aquest conjunt d'instruments legislatius i d'instruments d'acció té mancances
I és per això que el govern de la Generalitat va pretendre aprovar un decret de mesures urgents en matèria d'habitatge que fes front, i ara m'hi estendré, a aquestes mancances de manera immediata. D'aquí ve la fórmula del decret llei i el nom del propi decret llei, mesures urgents. Saben que això ho vam intentar fa uns mesos, que de fet el govern el va aprovar, que jo mateix el vaig explicar aquí en roda de premsa, però que després no vam poder-lo convalidar en el Parlament de Catalunya. Fruit més de les circumstàncies electorals que han afectat el país aquests últims mesos, en diverses eleccions seguides, que entenem de la voluntat de tots plegats de tenir un instrument d'aquestes característiques. Ja vam dir, en el moment en què vam retirar del Parlament aquest decret llei, que ho tornaríem a fer, que tornaríem a plantejar aquest decret llei, que ho faríem, evidentment, aprofundint el diàleg amb tots els agents que intervenen en matèria d'habitatge, especialment les entitats socials, m'estic referint a la PA, m'estic referent al grup promotor de la llei 2415, m'estic referint al sindicat de llogateres i també als grups parlamentaris, evidentment, sobretot aquells amb els que es pot fer un mapa de tot el que representa el món municipal en el país. Bàsicament, doncs, els dos grups que donen suport al govern de la Generalitat, per tant, Junts per Catalunya i Esquerra, però també el PSC i els Comuns. Per què? Perquè la política d'habitatge s'ha de poder implementar amb moltíssima concertació amb el territori, amb els municipis. És per això que hem buscat molt diàleg i poder aprofundir en les mesures concretes amb aquests grups polítics. Per tant, amb aquest decret llei estem creant condicions que ens permeten desenvolupar millors polítiques d'habitatge. Ho fem amb una novetat respecte a altres entorns legislatius, que és que per primera vegada lliguem, harmonitzem les polítiques de sòl, les polítiques de planificació territorial i urbanisme, amb les d'habitatge. Les lliguem d'una manera clara i precisa. I també, via aquest decret llei, el que pretenem és crear condicions perquè hi hagi més part d'habitatges amb protecció oficial. No he dit pública o privada, no he dit de lloguer o compra-venda, he dit en general més condicions perquè hi hagi habitatges amb més protecció oficial. Però d'aquests habitatges amb protecció oficial, evidentment, doncs, i per donar resposta a diverses d'aquestes emergències que deia fa un moment, aprofundim en tot el que signifiqui un més i més ràpid desenvolupament del lloguer assequible, dels habitatges de lloguer assequible. Per tant, aquesta és la intenció d'aquest decret. Sovint diem que en la recepta, la complicada recepta de les polítiques d'habitatge, hi ha un ingredient principal, que és disposar de més part d'habitatges de lloguer assequible. En tant en quant aquest ingredient principal estigui ben cobert, la resta de temes sectorials, tots molt importants, a aquesta resta de temes sectorials s'hi pot fer front d'una manera més efectiva. Per tant, veuran, i ara desgranaré algunes mesures, que aquest decret, tant amb el que fa referència a les reserves urbanístiques per protecció oficial, tant pel que fa referència a la possibilitat de fer classificació urbanística de sòl per lloguer, tant pel que fa a la mobilització del patrimoni i el necessari compromís en la promoció de protecció oficial sobre aquest patrimoni públic de sòl, com amb les característiques de la protecció oficial, bàsicament la qualificació permanent i el mòdul, és un decret que tendeix a aquesta voluntat d'incrementar el parc públic d'habitatges. Per fer front, evidentment, a l'emergència, aquest és un tema molt important, per fer front a altres casuístiques territorials, municipis turístics o comarques amb risc de despoblament que necessiten també de polítiques d'habitatge. Des d'aquest punt de vista, aquest decret també enllaça amb el programa País Viu, o també una fórmula per entendre correctament les necessitats creixents dels fills i les filles de les classes mitjanes. També estem parlant d'un decret que pugui donar resposta a aquestes necessitats. I per tant, amb aquest decret i amb accions posteriors, evidentment, creiem que configurem un veritable pla de xoc pel lloguer assequible a Catalunya. Aquest és el context en què avui el govern ha aprovat aquest decret llei de 2019 de mesures urgents per millorar l'accés a l'habitatge. Passaré ara, en tot cas, a explicar amb més profunditat algunes de les mesures concretes. Podríem dir que aquest decret té tres grans camps d'acció. Podríem dividir-lo
en tres grans àmbits d'acció. Un primer és combatre les situacions d'emergència i els desnonaments, que tenen xifres creixents al nostre país. També crear les condicions per incrementar el parc d'habitatges de protecció de lloguer. I finalment, el tercer gran bloc és també crear les condicions per poder moderar els preus de lloguer dels habitatges lliures. Estendré mínimament en cadascun d'aquests blocs. Per combatre l'emergència i els desnonaments, aquest decret aprofundeix i amplia un concepte que ja estava recollit en la llei 2415, que és l'obligació pels grans tenidors d'oferir una proposta de lloguer social abans d'interposar qualsevol demanda judicial, reclamació de deute hipotecari o demandes de desnonament, a aquelles famílies que acreditin la vulnerabilitat. I ho fem, aquesta ampliació, en base a diversos conceptes. Primer, aquelles persones, famílies que es trobin en situacions de contracte acabat, que es trobin en processos de desnonament, o bé, atenció, això és novetat respecte al que vam presentar en el primer decret, que portin almenys 6 mesos ocupant un habitatge sense títol habilitant en el moment de l'entrada en vigor del decret llei. Això és novetat important i dona resposta a una determinada casuística de persones, famílies vulnerables que han efectivament ocupat un habitatge de grans tenidors, per tant no disposen de títol habilitant. Si això s'ha produït en, com a mínim, els últims 6 mesos, aquest decret llei els donarà cobertura, sempre, evidentment, que hi hagi una acreditació, en aquest cas sí, d'aquesta situació de vulnerabilitat i també d'aquesta ocupació sense títol habilitant. I això s'ha de fer sempre, d'aquí també el lligam al que abans feia referència, amb els serveis socials municipals. Per tant, aquesta és una primera ampliació d'aquesta obligació de proposta de lloguer social. La segona gran ampliació és la temporal. En la 2415 ens referíem a la que aleshores era la llei d'arrendaments urbans, que parlava de 3 anys. Saben que això s'ha modificat a través d'un real decreto ley convalidat pel Congrés dels Diputats amb el vot favorable també dels partits que donen suport al govern, per tant de Junts per Catalunya i Esquerra, i en el cas de persones jurídiques aquesta obligació ha passat de 3 a 7 anys. Per tant, l'ampliació també és temporal. Aquesta obligació de lloguer social queda ampliada en aquests 7 anys que marca la LAU. Per tant, dues ampliacions importants pel que fa referència a aquest lloguer social. Creiem que donem cobertura a aquesta emergència d'una manera molt potent. També en aquest primer apartat es facilitarà la construcció d'allotjaments, no estem parlant d'habitatge, sinó d'allotjaments, saben que l'allotjament no té cèdula d'habitabilitat, allotjaments, en sòls d'equipaments públics o també privats per a resoldre situacions d'emergència. És una manera d'incentivar i també dinamitzar molt ràpidament aquest patrimoni per poder oferir resposta a les necessitats de les meses d'emergència. Fixin-se que les meses d'emergència les tenim en molts casos superades per la llista de persones que s'hi apunta i la disponibilitat de parc públic que doni resposta a aquesta emergència. Incentivant la construcció d'allotjaments amb sòls d'equipament, doncs serem capaços de posar en el mercat, en definitiva, sobre el terreny, una quantitat important d'allotjaments que puguin fer front a aquesta emergència. Ampliem mecanismes per actuar contra l'incompliment de la funció social de la propietat. Per exemple, també es consideraran desocupats els edificis amb obres inacabades, s'inclouran multes coercitives o la possibilitat d'expropiació sobre tots aquests actius desaprofitats. Ampliem la possibilitat d'adquirir habitatge per tanteig i retracte en segones i terceres transmissions, fins ara només la teníem en primera, per tant, possibilitat per actuar mitjançant aquest mecanisme molt efectiu de tanteig i retracte, que ens ha permès, a partir del decret 1/15, ampliar amb força unitats el nostre parc públic d'habitatge. El segon gran bloc és el d'incrementar el parc públic, el parc d'habitatge de protecció pública de lloguer. És rectificat perquè no és parc públic, això són condicions per tothom, també perquè els promotors privats puguin entrar en la promoció d'aquest tipus d'habitatge. I bàsicament voldria destacar del conjunt de mesures, sé que anem justos de temps, el que són les reserves. Les reserves de sòl
que ha de contemplar el planejament urbanístic, la planificació territorial, per poder dedicar aquest desenvolupament d'habitatges amb algun tipus de protecció i especialment de lloguer. Fins ara la legislació marcava una reserva mínima obligatòria del 30%. I mitjançant aquest decret llei fem un salt d'escala. Un salt d'escala que tindrà dues fases. Una primera fase queda circumscrita a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'àrea metropolitana de Barcelona disposarà a partir de l'aprovació d'aquest decret llei d'una reserva mínima obligatòria d'un 40% en sòls urbans no consolidats, és a dir, aquells àmbits que són urbans però que necessiten encara d'alguna transformació urbanística per poder edificar. Estem parlant d'àmbits en els que encara els hi falta, fer carrers, però estem parlant dins de la ciutat construïda, sòls urbans no consolidats. Ho explico perquè són conceptes urbanístics de vegades una miqueta tècnics, 40%, i també d'un 40% en els sòls urbanitzables delimitats. Això sí que és nou planejament, estem parlant d'extensió de la ciutat construïda. Aquí, en aquests dos àmbits, en els sòls urbans no consolidats i en els sòls urbanitzables delimitats, la reserva mínima obligatòria passarà a ser, des de l'entrada en vigor d'aquest decret, des de l'aprovació d'un 40%, per tant, salt d'escala. I segon salt d'escala, que és que en el termini d'un any, el propi decret diu que en el termini d'un any aprovarem el Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge de Catalunya. El Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge ara està en aprovació inicial i resolent-se les al·legacions i els informes. Lògicament això té un temps de gestió, però en tot cas, via aquest decret, també ens determinem a aprovar-lo en el plaç d'un any. I en aquest any podrem definir amb precisió les necessitats de reserves a tot el territori. Però ja marquem també uns mínims obligatoris que hauran de contemplar-se. I marquem que el mínim obligatori serà d'un 40% en sòls urbans no consolidats i d'un 50%, atenció, 50% en sòls urbanitzables delimitats. Una aposta ambiciosa perquè aquest decret possibiliti que hi hagi més capacitat per construir habitatges en protecció oficial. Això va acompanyat d'altres mesures, com per exemple que en el termini d'un any tots els ajuntaments hagin de fer un inventari del seu patrimoni de sòl públic. Hi ha unes obligacions contemplades a la llei, però la veritat és que aquests inventaris no s'havien acabat de desenvolupar. A partir d'aquest decret es tindrà un any de marge perquè es faci aquest inventari i alhora el propi decret diu que sobre aquest inventari, sobre aquest patrimoni de sòl públic i en el marge de dos anys, no un més dos sinó un i després els dos encavallats en aquest primer, els propis ajuntaments hagin de també desenvolupar un pla de promoció, de desenvolupament del potencial per fer protecció oficial sobre aquest patrimoni. No estem parlant que en dos anys s'hagin de construir i acabar, estem parlant que en un any es faci l'inventari i en dos anys es faci el pla per desenvolupar aquests habitatges. Per tant, estem parlant d'aprofitar al màxim tot el potencial que ja tenim, que serà més gràcies a aquest decret, però que ja tenim per poder construir aquests habitatges en protecció oficial. Altres mesures interessants seria, per exemple, la creació d'una classificació urbanística ad hoc especial, això fins ara no existia, per habitatges de lloguer, per tant que la pròpia planificació, en aquest cas municipal, aprovada definitivament pel govern de la Generalitat, inclogui la necessitat de desenvolupar un determinat tipus d'habitatge amb protecció, amb lloguer. En aquest camp també hi hauria aquella harmonització de les polítiques de sòl i habitatge a la que abans feia referència. Fixin-se que hi ha molts sòls, patrimoni públic, que estan qualificats de manera permanent per fer habitatges de protecció oficial. I en canvi, les qualificacions dels habitatges fins ara tenien una certa temporalitat. Aquest desencaix el resolem amb aquest decret llei. Per tant, estem parlant ja de gestió del que són els habitatges en protecció oficial. I des d'aquest punt de vista, tres conceptes. El primer és el de la qualificació permanent. A partir de l'aprovació d'aquest decret llei, tots els habitatges en protecció oficial tindran una qualificació permanent de per vida. Hi ha un règim transitori per aquells
habitatges que en aquests moments estiguin en fase de qualificació provisional, lògicament, però en tot cas, a partir del decret llei, tots els habitatges que es desenvolupin tindran aquesta qualificació permanent. Això lliga perfectament el que és el caràcter de protecció oficial de l'habitatge amb el caràcter de reserva per protecció oficial, sols de patrimoni públic, del sòl. Segon concepte, hi haurà un mòdul únic. Saben que el mòdul és el que determina el preu de venda o renda d'un habitatge de protecció oficial. Fins ara teníem diverses categories, el règim general, el règim especial, el règim concertat i també una certa diferenciació territorial, però ja feta sobre la pròpia regulació. En aquest cas, el que fem és determinar un mòdul únic, un mòdul que ve determinat, evidentment, a partir del preu del sòl, del preu de la construcció, i a partir d'aquí sí que hi poden haver, de manera reglamentària, una certa diferenciació per territoris, perquè és diferent el mercat, la situació urbanística de segons quines comarques respecte d'altres. En aquest supòsit, afegir dues explicacions. La primera, que a l'àrea metropolitana de Barcelona, i això també figura en el decret, hi ha un únic mòdul. Els 36 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona tindran un únic mòdul. Això el que fa és afavorir molt aquell concepte que queda recollit en la llei 18/2007, la del dret a l'habitatge, de la solidaritat territorial. L'àrea metropolitana actua com un sol bloc. I el segon concepte és que la determinació d'aquestes diferències per territori el que ha de fer és afavorir que els promotors privats, en aquest cas, puguin entrar en el que és la construcció d'habitatges en protecció oficial. Volem fer-ho més atractiu. Fixi que estem parlant no tant del preu de mercat final, això és un màxim, sempre es pot anar a menys, sinó d'un preu de mòdul que vagi molt encaixat amb la realitat socioeconòmica del territori, no tant de mercat, sinó socioeconòmica. Però amb mòdul únic creiem que podrem anar a fer més atractiu l'entrada en promoció de protecció oficial dels promotors privats. I l'últim gran bloc, abans l'he qualificat, l'he dit o l'he explicat com a la voluntat de crear condicions que moderin el preu de lloguer dels habitatges lliures. En aquest sentit, el que fem servir és l'índex de preu de referència. Saben que ja ho vam explicar en la primera aprovació del decret. Volem fer servir aquest índex com l'element nuclear del que és la informació i, per tant, també la contenció dels preus de lloguer. De manera que, d'una banda, existeix i l'enriquim des del que és la gestió de les fiances que es fa a través de l'Institut Català del Sòl, i després en el decret s'especifica que qualsevol subvenció, tant física com física vull dir als habitatges, com a les persones o famílies d'habitatges de lloguer, ha d'anar lligada a una menor renda d'aquella que marca la mitjana de l'índex de preus de referència. L'utilitzem com a element, per tant, per aminorar els increments dels preus de lloguer. Conseller, això pel que fa referència a habitatge. El segon punt, molt ràpidament, és molt important, però l'explicarem en menys estona, és l'acord de govern sobre un nou servei de ferrocarrils de la Generalitat. Un servei de ferrocarrils de la Generalitat amb xarxa, de fet, amb xarxa DIF. Abans parlàvem d'emergència social en matèria d'habitatge, ara passem a parlar d'emergència climàtica. Saben que en l'emergència climàtica hi ha diversos conceptes importants. Un d'ells és la descarbonització de la mobilitat. Això vol dir més i millor transport públic i això vol dir que efectivament anem a màxims en el que és el desenvolupament de tant infraestructura com serveis de transport públic. En aquest sentit, volem aprofitar l'oportunitat que es dona per primera vegada en moltes dècades que el govern de l'Estat, a través d'ADIF, està construint una línia ferroviària, diguéssim, convencional. No estem parlant d'alta velocitat, sinó convencional. Per això dic que és la primera en moltes dècades, des dels anys 70, de fet. Avui, a l'acord de govern, el que ha fet és tres coses. La primera, declarar que aquesta nova línia formarà part del Servei de Rodalies de Catalunya. La segona cosa que hem fet és declarar aquesta línia d'interès públic
I la tercera, en tant en quant el govern disposa d'un mitjà propi, que és Ferrocarrils de la Generalitat, encarregar-li a Ferrocarrils que exploti aquesta línia. Aquests tres conceptes. Declarar aquesta línia part del servei de Rodalies, dos, declarar-la d'interès públic, i tres, encarregar-li a Ferrocarrils que exploti aquesta línia com a mitjà propi. Fixi-se que no estem parlant, s'ha parlat d'una llançadora a l'aeroport, entre Sants i la Teula, tots estem parlant d'una línia de Rodalies, d'una veritable R-aeroport que enllaci la T1, la T2, evidentment els municipis pels quals passa la línia, el Prat, l'Hospitalet, Barcelona, que no s'aturi a Sants. A Sants donaria un servei molt de llançadora i nosaltres volem que això sigui una línia de Rodalies, sinó que traspassi la ciutat, per tant estem parlant del centre de la ciutat, de Sant Andreu Comtal, i que formi part aquesta línia explotada per Ferrocarrils del sistema de transport públic de l'àrea metropolitana de Barcelona. Són unes obres que s'estan desenvolupant en aquests moments, s'estan executant per part d'ADIF, que s'espera que quedin acabades al voltant del 2022, però en tot cas amb aquest acord de govern ja ens preparem, perquè s'ha de fer, evidentment, primer molts estudis del que és l'explotació de la línia, però després també encàrrec de trens per part de Ferrocarrils per poder explotar aquesta línia de Rodalies. Creiem que això va en la línia del que els explicàvem abans, a que hi hagi més i millor transport públic per poder fer front, consellera, a l'emergència climàtica com a país amb més efectivitat. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Obriríem doncs el torn de preguntes. Sí, consellera, aquí darrere les cabines de ràdio. A mi m'agradaria preguntar-li què em pensa que la Fiscalia avui hagi demanat que se suspengui la immunitat de Carles Puigdemont i Toni Comín com a eurodiputats, així com que es mantingui l'euroordre de detenció. I també m'agradaria saber al govern què n'espera del posicionament que l'advocacia de l'Estat ha de fer a les pròximes hores sobre la immunitat de Junqueras. Gràcies. Bé, de fet, responent a la primera pregunta, doncs sembla que novament doncs la justícia espanyola es desmarca de la justícia europea, no? I en aquest sentit, doncs denunciar doncs que pretenguin, no?, seguir mantenint aquest euroordre doncs com s'havia fet fins ara, no? Nosaltres ja ho vàrem dir el primer dia, el president Puigdemont i el conseller Comín tenien dret a presentar-se a les eleccions europees, malgrat els intents de les diferents juntes electorals, etc., tenien dret, i així al final doncs va poder ser. Tenien tot el dret a poder agafar les actes de diputats, i ara el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha respost, i òbviament doncs amb la resposta que han fet doncs els ha permès de poder agafar l'acte de diputat. Per tant, malgrat tot, la justícia europea ha pogut fer la seva feina al llarg de tots aquests mesos, i finalment tant el president Puigdemont com el conseller Comín seran eurodiputats. Els jutges, òbviament, que són lliures de poder demanar el suplicatori i de fer doncs les accions que fan, nosaltres pensem que legalment i a través sempre de la justícia europea ho tornarem a guanyar, i denunciem doncs aquest allunyament cada dia més clar i notori de la justícia espanyola envers la justícia europea, aquest desmarc continu de la justícia espanyola envers la justícia europea. I pel que fa referència a la immunitat doncs del vicepresident Junqueras, des de dijous que va sortir la sentència hauria d'haver estat posat en llibertat el vicepresident Junqueras, i per tant nosaltres el que demanem en el Suprem és que obeeixi la sentència, que deixin anar a Oriol Junqueras, que no ho dilatin més, i més en aquests dies de Nadal, que pugui estar amb la seva família, perquè així ho reconeix la sentència, que sigui alliberat, no? I per tant, també creiem que aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea invalida el judici, i per tant pensem que s'hauria de declarar aquest judici nul, i per tant, com a conseqüència, que totes les preses i els presos polítics puguin ser alliberats. Bon dia, consellera. I el conseller Jordi Turull, en unes declaracions a Catalunya Ràdio, precisament deia que li resultaria incomprensible i dolorós que la Generalitat no decretés el tercer grau, tenint en compte, sobretot també, aquesta decisió de la justícia europea sobre Oriol Junqueras. El govern creu que aquest pronunciament de la justícia europea ha d'incidir, ha de fer modificar aquest segon grau que se'ls ha otorgat als presos en primera instància? Bé, de moment en aquests moments ens trobem doncs en què les juntes de tractament
de penitenciari han emès uns informes que posteriorment doncs, han d'estar validats i s'ha de dictar una resolució definitiva per part de la Secretaria de Mesures Penals. Nosaltres entenem que fins al moment en què no es pronunciï la Secretaria de Mesures Penals doncs, hem d'esperar per poder fer la valoració conjunta, però sí que és cert que hi ha hagut un fet que s'ha produït entremig, que és que entre els informes de les juntes de tractament penitenciari i aquest període que està encara obert de resolució de la Secretaria de Mesures Penals, doncs hi ha hagut aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Sí, portaveu, fa una estona citava aquí a les cabines de ràdio encara que Oriol Junqueras hauria de quedar en llibertat després del pronunciament d'Europa. Si això no fos així, si l'advocacia no ho demanés, creu que es pot investir en aquestes condicions el president Sánchez? Això per una banda, i per l'altra, Esquerra Republicana celebrava aquest cap de setmana el seu congrés. Allà ha dit que la via pactada és la prioritària i que per la unilateral fa falta moltes coses, entre les quals doncs, repetir majories per sobre del 50% en successives eleccions. No sé com casa això amb els plans del president Torra, que vol tornar a exercir la via unilateral, l'autodeterminació aquesta mateixa legislatura, si és possible casar aquestes dues convivències dins del govern. Bé, jo pel que fa a la investidura, i ho vinc dient cada roda de premsa d'aquestes darreres setmanes, la investidura no l'està negociant el govern, està en mans dels partits i per tant són els partits que estan treballant per fer o no fer possible aquesta investidura. I pel que fa referència al Congrés d'Esquerra Republicana, doncs jo, com no pot ser d'altra manera i com a portaveu del govern, no em puc pronunciar respecte al Congrés d'Esquerra Republicana, ja són els portaveus d'Esquerra qui han en tot cas de respondre a aquestes preguntes que vostè ara mateix feia. I en aquest sentit, doncs, recordar que tan bon punt va sortir la sentència, des del govern vàrem aprovar un acord de govern que també es va traslladar en els mateixos conceptes després en el Parlament de Catalunya, i aquest acord de govern recollia també el dret com a país a exercir l'autodeterminació, i per tant aquest és un compromís del govern de Catalunya signat l'endemà mateix de que sortís la sentència, i per tant doncs, el govern de Catalunya està compromès en exercir el dret a l'autodeterminació quan sigui el moment adequat per exercir-lo. Si més no, no li pregunto tant per un partit, sinó per els dos partits que donen suport al govern, de fet que tenen fulls de ruta diferents. Llavors m'agradaria aclarir quin és el full de ruta troncal, és a dir, què passarà aquesta legislatura? Hi haurà autodeterminació, com diu el president Torra, o no es donen les condicions, com diu Esquerra Republicana? Bé, en tot cas, el que hi ha segur és aquest compromís de govern i, per tant, també de les dues formacions polítiques que donen suport al govern per poder exercir el dret a l'autodeterminació en el moment que sigui adequat, no? I en aquest sentit el president Torra va fer una proposta d'exercir-lo en aquesta legislatura, però també va posar la seva proposta a debat, i per tant doncs, que sigui la majoria de les forces que estan per poder exercir el dret a l'autodeterminació que determinin conjuntament quin ha de ser el moment adequat per dur a terme aquest exercici de l'autodeterminació. Però el que està clar és que el govern en conjunt va aprovar aquest fet, aquest dret a poder-lo exercir, i per tant aquest és el posicionament del govern de Catalunya. Sí, endavant. Sí, jo volia preguntar als dos consellers o el que m'ho vulgui contestar. La setmana passada va haver-hi la inhabilitació per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya del president de la Generalitat. Hi ha presentat o es presentarà un recurs, també els hi pregunto si és que ja està presentat aquest recurs, i la meva pregunta és quin pla B té en aquests moments el govern de la Generalitat en el suposat cas que tiri endavant aquesta inhabilitació. Pla B de si el president Torra convocaria de forma immediata unes eleccions o bé hi hauria una nova investidura en el Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, doncs en aquest moment i fins ara, és a dir, encara no s'ha recorregut, però és evident i és obvi, i així ho va manifestar el propi president el mateix dia doncs, en la declaració institucional que va fer un cop coneguda la seva sentència que proposava la seva inhabilitació, doncs que recorrerà davant del Suprem aquesta sentència, i per tant esperarem a que es resolgui. De fet, nosaltres creiem que no caldria ni que es resolgués, perquè considerem que és un gran despropòsit doncs, el que s'ha produït, no? aquesta sentència que pretén inhabilitar el president de la Generalitat de Catalunya en el seu exercici del seu càrrec per haver defensat
la llibertat d'expressió en aquest sentit, no retirant la pancarta que demanava la llibertat de les preses i els presos polítics del balcó del Palau de la Generalitat. No? Per tant, considerem un gran despropòsit aquesta sentència. Caldrem que el que hauria de passar és que s'arxivés aquesta sentència, però tots sabem malauradament com funciona la justícia espanyola i aquests darrers dies n'hem pogut tenir doncs, encara més mostres. No? Però en aquest sentit, repeteixo, nosaltres el que esperem en aquests moments és que precisament s'arxivi aquesta sentència. Sí, perdoni que torni a preguntar. Per tant, no hi ha pla B, es diria, perquè si acata el president o l'ha d'acatar, doncs hi ha d'haver-hi un pla B, i és un pla B que em sembla que és important que la ciutadania sàpiga què passarà si el president de la Generalitat, que serà opinable, vostè opina doncs, que és una injustícia, molta gent opina que és una injustícia, i altra gent que pot opinar una altra cosa. Però jo li pregunto, quin pla B té la Generalitat de Catalunya de cara a que si ens quedem, els ciutadans catalans, ens quedem sense president de la Generalitat, què farà la Generalitat, què farà els que quedin, els que quedeu? Gràcies. Doncs en aquest sentit el que estem treballant doncs, en aquestes polítiques d'escenaris és sobretot la defensa de la institució i per tant en aquest sentit en els propers dies doncs, estarem treballant en aquesta línia, però la voluntat i el propòsit del govern és la defensa de la presidència de la Generalitat i també de la institució de la Generalitat. Sí. Sobre la llei d'emergència de la vivenda tenia tres preguntes molt curtes. Una, si tenen idea de quantes vivendes podrien sortir ara a accés de vivenda protegida en els pròxims anys a conseqüència de l'impacte de l'aprovació d'aquest decret. Després, si també tenen calculat quin percentatge de desnonaments es podrien acollir al període aquest de 6 mesos i per tant, quan es podrien reduir en quantitat o en percentatge aproximadament aquests desnonaments. I l'última pregunta, si és segur ja que el Parlament, la primera sessió del gener, aprovarà aquest decret, si el referendarà també. Permet, sí. Començo per la darrera pregunta. El Parlament és sobirà i per tant doncs, serà el vot de cada diputat i cada diputada el que acabarà convalidant aquest decret. Avui l'aprovem. S'ha de convalidar, ja ho saben, en el marge d'un mes. Vaja, l'aprovem avui, el dia que val és quan es publica, però en tot cas en el marge d'un mes. Hi ha hagut moltes converses, hi ha hagut molt treball, des de el que va ser aquella retirada en el Parlament del primer decret que havíem presentat i l'aprovació per part del govern avui d'aquest segon decret. Hi ha hagut molt treball, abans ho relacionava algunes entitats concretes, amb el món social, però també amb el món polític, és a dir, amb els grups parlamentaris i els seus representants municipals, perquè les polítiques d'habitatge s'han d'implementar des de la concertació. Per tant, reiterant que el Parlament és sobirà, creiem que les propostes que proposa aquest decret, les propostes que posa el govern sobre la taula, tenen un ampli consens, un molt ampli consens. Vostè em parlava del sòl, els habitatges que podem mobilitzar a través d'aquest decret. Disposem d'alguns instruments que ens permeten doncs saber quin potencial de sòl hi ha per poder desenvolupar ràpidament i a partir de l'aprovació d'aquest decret aquests habitatges amb protecció oficial, especialment de lloguer assequible. I estem parlant, hores d'ara ja, de sòl per 172.000 habitatges. 172.000 habitatges. Fixi's, de vegades parlem de les condicions legislatives que hem tingut fins al moment, que han sigut moltes i variades, poden haver estat més o menys encertades, més o menys quantioses en els percentatges, però en tot cas ens han permès arribar a un potencial, hores d'ara ja, de sòl per fer 172.000 habitatges de protecció oficial, que són molts, que són moltíssims. Per tant, el que fa aquest decret és posar un instrument que obligui, d'una banda, amb un any inventari, i en 2 anys, pla per desenvolupar-ho. I volem anar més enllà. I és per això que en el propi decret diem i ara ja no ens val amb el 30%, volem el 40-40 a nivell de l'àrea metropolitana de Barcelona, sòl urbana consolidat, sòl urbanitzable delimitat, i volem el 40-50 a tota la resta del país. Com a mínim. Els percentatges sempre són de mínims. Per tant, allà on
municipi amb demanda forta i acreditada, amb unes determinades condicions, amb un sòl que té unes determinades característiques, amb la memòria social d'aquell planejament, es pugui anar inclús per sobre d'aquests mínims. Per tant, el decret el que fa és posar fil i agulla, concrecions, a aquest desenvolupament actiu, potent, sostingut de les polítiques d'habitatge. De desnonaments n'hem tingut més dels que voldríem. Més dels que voldríem. Hem tingut un increment entre el 17 i el 18, les dades tancades les puc referir al 17 i al 18, d'un 4,8%. Més de 13.900 desnonaments només el 18. 13.900 només el 18. Incrementat respecte al 17 amb un 4,8%. I els hi puc donar xifres parcials del 2019. En els dos primers trimestres del 2019 n'hem tingut 6.990. Per tant, més dels que voldríem. Més dels que voldríem. I per això aquest decret incideix especialment en l'obligatorietat del lloguer social i en l'increment ràpid del parc disponible per atendre aquesta emergència. Ja sigui pel tanteig i retracte, segones i terceres transmissions, ull que fins ara només podíem a la primera, segones i terceres transmissions, i dos, amb la possibilitat de poder construir allotjaments dotacionals sobre sols equipaments. Això és un pla de xoc important. Sempre cal tenir en compte que totes les polítiques de sòl i habitatge són d'onada mitja llarga, vull dir, no són immediates. Per tant, les meses d'emergència continuaran treballant. Ara, el tanteig i retracte és més ràpid que l'activació del sòl i la promoció d'habitatge. Per això, el decret comporta una sèrie de mesures, algunes a curt, no curtíssim, però sí curt termini, i algunes altres a mig i llarg termini, amb el que volem, en definitiva, reduir aquesta xifra de desnonaments que, com a país, no ens agrada gens. Sí. Ja fa més de 15 anys que jo sento els diferents governs de la Generalitat que han passat pel govern que han parlat d'aquest decret. I ara vosaltres l'aproveu de manera urgent. Què ha passat per aquest canvi? Contesto ara? Sí, clar, clar. Bon dia. D'instruments legislatius ja en teníem. La llei 18/2007 era una llei potent, la llei del dret a l'habitatge. Les mesures de les que ens hem anat dotant com a govern ens han incrementat la capacitat d'acció. En tenim dues, abans les he dit de passada, però que no són òbvies i que demostren la voluntat del govern de la Generalitat de no només preocupació, sinó d'actuació en matèria d'habitatge. Dic que no són òbvies perquè hi ha molts llocs en els quals encara no hi han arribat, gens ni mica. Estic parlant de l'impost als habitatges buits, això es va fer amb govern de Junts pel Sí, i per tant una configuració similar a l'actual, no idèntica però sí similar, per tant a l'impost dels habitatges buits, i l'altre és el decret 1/15, que ens va permetre actuar per tanteig i retracte. Insisteixo que hi ha molts llocs on això encara no s'hi ha arribat. Això ens va permetre passar molt ràpidament d'un parc d'habitatges d'aproximadament 17.000 habitatges a un parc d'habitatges que en aquest moment supera els 20.000, fixi's, en pocs anys. De 17.000 a 20.000. Per tant, s'han fet coses. S'han fet coses. Ara, continuen havent mancances. I per això aquest decret de mesures urgents vol fer front a aquestes mancances, tampoc es vol quedar aquí. I la nostra intenció és més enllà de tots aquests instruments legislatius que tenim, dispersos, efectius en la seva totalitat, però que tenen un cert grau de dispersió, portar-los cap a una única legislació en matèria d'habitatge. Ja estem treballant i esperem que puguem presentar memòria i voluntat d'aquesta llei d'habitatge en breu. Gràcies. Consellera, també tinc una altra pregunta, sisplau. Sí, sí. Un momentet. Ah, ara funciona. Li faig una pregunta com a portaveu. Què opina en relació... Un momentet, sisplau.
Vostè creu que el govern espanyol en funcions i especialment el candidat del socialista té voluntat de fer una amnistia generalitzada a totes les persones que estan empresonades? Bé, doncs no hem sentit que el senyor Sánchez doncs parli d'amnistia i per tant en aquest sentit no sé quina és la proposta que té. Jo sempre vinc dient quines són les propostes que té el govern de Catalunya de posar sobre la taula de diàleg quan ens asseguem a parlar i a negociar i a resoldre políticament el que és un conflicte polític entre Catalunya i Espanya. Nosaltres tenim molt clar quines són les propostes per part del govern de Catalunya. El que no tenim tan clar perquè no s'han produït és quines són les propostes que fa en aquest sentit el govern de l'Estat espanyol i el mateix senyor Sánchez. Per tant, no li puc respondre perquè no hem sentit fins a dia d'avui cap proposta per resoldre políticament el que és un conflicte polític entre Catalunya i Espanya. Sí. Sentència ferma i condemnatòria. I segona pregunta, ja que estem a final d'any, m'agradaria veure si poden fer un balanç no de l'últim any, sinó del procés. És a dir, portem 7 anys de procés, no sé quin balanç fan, sobretot perquè ara vostès ja no parlen d'independència ni de república, parlen d'autodeterminació, veig que aixequen les celles, però suposo que sap perfectament que no és el mateix. I sobretot parlen de solucionar el conflicte polític. No sé si després de 7 anys poden fer això, un balanç, atès que mig govern o mig exgovern està a la presó, a l'altre mig està a Brussel·les, i en fi, en resultats tangibles jo crec que anem escassos. Gràcies. Perdoni, només un incís. El 2015 vam prometre la independència, el senyor Damià Calvet, que està allà, se'n recordarà, en 18 mesos, ja aquell famós full de ruta de Junts pel CAT, pel sí, perdoni, sempre em faig un embolic, que era allò, independència 18 mesos a partir del 2015. És obvi que no som independents. Bé, pel que fa a la pregunta referida a la resolució del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, doncs dir-li que abans es van vulnerar els drets de polítics i democràtics del senyor Junqueras abans, no? I per tant doncs, s'hauria de declarar el judici nul i si considerem doncs, que això és així i que per tant el senyor Junqueras hauria de ser posat en llibertat immediatament i que ja doncs, fa 4 dies que hauria d'haver estat posat en llibertat. I pel que fa referència al segon tema, doncs miri, la repressió doncs ha provocat el que ha provocat, estem en un moment en el que estem i per tant nosaltres seguim pensant, defensant i volent que Catalunya sigui independent en forma de república, però en aquest sentit doncs repeteixo, els moments de repressió que estem vivint són els que som i han fet, doncs han tingut unes conseqüències que han fet doncs que tot s'hagi d'endarrerir, però en aquest sentit ningú ha renunciat ni renuncia al que es vol i al que també es va manifestar a través de les urnes el darrer 21 de desembre des de la ciutadania de Catalunya majoritàriament. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí, passem al castellà, doncs. Un moment, jo també. Ah, doncs, sí. Doncs som-hi. Sí. Marta. Com que ha dit que explicat això que entre que les juntes de les presons han decidit el tema del segon o tercer grau i la Secretaria de Mesures Penals ha de prendre una decisió definitiva, ha sortit la sentència, això, amb això està dient que s'ha de tenir en compte aquesta sentència i acceptar el tercer grau? No, jo el que estic dient és que hi ha uns professionals doncs, que hauran de resoldre, en aquest sentit des de la Secretaria doncs, de Mesures Penals, no? Han de resoldre, estem en aquesta temporalitat, però sí que és un fet evident que des del moment en què les juntes doncs, de classificació varen donar un tipus de classificació en els presos, doncs s'ha produït aquesta sentència doncs, que precisament demana, per exemple, la llibertat d'Oriol Junqueras immediata, no? I per tant doncs, aquí sí que hi pot haver òbviament algun canvi. Però repeteixo, com a govern no farem valoracions fins que des de la Secretaria de Mesures Penals doncs, no hi hagi aquest posicionament diguem final. Sí, conseller, jo volia fer-li dues preguntes a vostè. Amb aquest decret de mesures urgents d'accés a l'habitatge, vostè ha parlat que hi ha un ampli consens, suposo que polític. S'ha parlat amb el sector
de la construcció i quina és l'opinió. I també, sota el paraigües de protecció oficial, la gent té dubtes perquè hi ha protecció oficial, preu limitat, protecció pública, no sé què. En realitat, qui hi ha darrere d'això? Perquè a vegades la gent està molt... se li complica molt la vida perquè no sap exactament de què va el tema. I la segona pregunta, per quan estaria en funcionament la nova línia de Rodalies a l'aeroport? Dona per tot una roda de premsa explicar la protecció oficial. Però en tot cas, aquest decret el que vol també és normalitzar la protecció oficial. Fixi's que fins ara hi podia haver doncs, una certa visió de la protecció oficial. M'atreveixo a dir que en algun moment hi pot haver fins i tot una percepció negativa de la protecció oficial. Aquest decret el que pretén és normalitzar-ho. La protecció oficial o habitatges amb algun tipus de protecció oficial és normal, normalíssim. Ha de servir pels municipis turístics que tenen un mercat tensionat, ha de servir per les comarques que es despoblen, que han de disposar d'oportunitats per als seus fills i les seves filles. Ha de servir per també atendre la necessitat dels fills i les filles de les classes mitjanes, que veuen com en determinats mercats doncs, tenen una incapacitat d'accés. Ha de servir, evidentment, per atendre l'emergència, sempre per atendre l'emergència, aquests desnonaments, aquestes situacions d'emergència de persones i famílies vulnerables. Ho fem, però tenim mancances. I, per tant, amb aquest decret el que volem és normalitzar-ho. Fixi's que vostè deia, és que n'hi ha de moltes classes, ho simplifiquem. A partir d'ara, una sola classe. La protecció oficial és la protecció oficial que rep algun tipus d'ajuda pública, algun tipus d'ajuda pública, un, i dos, tant pot ser promocionada pel públic com pel privat. El públic són els ajuntaments, el govern de la Generalitat a través de l'Incasòl, i els privats són els promotors privats. El preu d'aquesta protecció oficial, habitatges amb algun tipus de protecció oficial, també serà de mòdul únic. De mòdul únic. Això simplifica molt, també. És evident que hi ha d'haver una certa diferenciació feta a partir de segons quins paràmetres entre territoris. No és igual segons quines comarques, segons quines altres. Torno a insistir que l'àrea metropolitana serà un únic mòdul. Això és molt potent. És la solidaritat territorial de tota l'àrea metropolitana, que és allà on tenim el mercat més tensionat. Per tant, simplifiquem. Hi ha aquesta voluntat. Admeto que fins ara potser hi podria haver una mica de confusió, sobretot quan ho llegeixes per primera vegada. Però en tot cas, amb aquest decret, conscients d'aquesta complexitat, simplifiquem. I aquesta normalització, a més, l'orientem, perquè creiem que això ens enllaça amb Europa, ens enllaça amb els mercats d'habitatge més madurs, en el lloguer. En el lloguer. Lloguer assequible. Per tant, tot aquest decret tendeix a normalitzar la situació del mercat a Catalunya. Hem parlat, i abans ho deia, amb tots els sectors. Hem parlat, evidentment, amb les entitats socials i hem parlat també amb els promotors i hem parlat amb els ajuntaments, a banda dels grups parlamentaris, perquè era d'obligat diàleg el primer intent d'aprovar aquest decret, malgrat que ja estàvem en emergència, no va reeixir. I a nosaltres ens va doldre, com a govern, estic parlant com a govern, com a país, perquè havíem de fer front a una emergència, a uns desnonaments, i no teníem prous instruments. Per tant, abans de portar aquest decret d'aprovació, hem parlat amb tothom i hem aprofundit en conceptes que segurament doncs, havíem de recollir amb més precisió que amb el primer intent. Però, en tot cas, aquest és un decret que ens aporta moltes solucions i que creiem que aquestes solucions tenen, abans ho deia, un amplíssim consens. Respecte a Rodalies Aeroport, que torno a insistir que no és una llançadora entre Sants i la T2 i la T1, és una Rodalies Aeroport que ha de donar també vertebració territorial i que s'ha d'aturar, no tan sols a la T2, a la T1, també al Prat, també a l'Hospitalet, també a Sants, també a Passeig de Gràcia, també a Sant Andreu, això del centre encara estem treballant una miqueta, però en tot cas és una línia de transport públic que vertebra el territori. Per això avui hem fet aquesta
adscripció al servei de Rodalies, un, aquest interès públic i l'encàrrec a Ferrocarrils. Les obres d'infraestructura seran acabades el 2022. Nosaltres hem de poder prestar el servei immediatament. Per això ens avancem i a desembre del 2019 ja fem l'encàrrec a Ferrocarrils. Sí, consellera, aquí. Sí. Ha dit vostè que encara estan dibuixant els escenaris d'una eventual inhabilitació del president Torra, parlant del Suprem, però donat que també hi ha la via de la Junta Electoral Central, que PP i Ciutadans ja han recorregut aquesta via i el president ha presentat recurs també, volia saber quins escenaris es planteja el govern i si s'ha plantejat una reestructuració del govern en previsió d'una eventual inhabilitació del president. Doncs en aquests moments no hem parlat en cap sentit en aquesta línia que vostè marca. És veritat que hi ha especulacions, em permetrà doncs, que no comenti sobre especulacions que estan sortint aquests dies. L'escenari és el que els he traslladat amb anterioritat i que el que esperem doncs, és que es resolgui, diguem, que s'arxivi la causa i que per tant doncs, pugui el govern continuar amb la seva normalitat. Si això no és així, doncs, òbviament, doncs, protegir les institucions com a govern és el que ens correspon i és amb el que doncs, treballarem aquests propers dies per garantir precisament la protecció de les institucions, de la presidència de la Generalitat i del que és la Generalitat en si. Sí, aquí, si li sembla, passaríem aquí, a castellà. Puc fer una última pregunta, sisplau? La darrera pregunta. Vull saber si a la mesa de diàleg de partits catalans hi ha data i si això és compatible amb la taula que també va anunciar el president a la sessió de control, que convocarà passat festes amb els partits per tirar endavant l'autodeterminació. Fins a quin punt són compatibles? Si pot donar també algun detall més d'aquesta altra taula que va anunciar. Doncs pel que fa referència a la taula de diàleg de partits, una taula doncs, que s'ha de poder celebrar amb tota normalitat, està previst que es pugui dur a terme, ja ho vaig comentar la setmana passada, doncs ara passades les festes de Nadal i per tant estem parlant del mes de gener. I pel que fa referència a l'altra taula, doncs, serà el propi president doncs, qui parlarà, qui convocarà i que celebrarà doncs, aquesta altra taula de diàleg. Són dues taules independents que una no ha de ser de cap manera excloent de l'altra. Passaríem al castellà ara. Sí, podemos hacer el castellano? Vale. Me gustaría que valorara el hecho que la Fiscalía haya pedido al Supremo que se suspenda la inmunidad de Puigdemont. Y luego, Esquerra, tras el congreso de este fin de semana, que parece que se aleja de la unilateralidad y se podría abstener en la investidura de Pedro Sánchez, no sé esto cómo podría afectar a las relaciones con Junts per Cat. Vale, por lo que hace referencia a la inmunidad, pues es que la justicia española parece que cada vez se aleja más de la justicia europea, que ha resuelto de manera muy clara la resolución que ha hecho y que he comentado anteriormente, ¿no? Que en este sentido y consecuencia de esta resolución del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, pues se ha comprobado que tanto el presidente Puigdemont como el conseller Comín tenían todo el derecho de presentarse a las elecciones a pesar de los intentos de la Junta Electoral, que tenían todo el derecho a tener el acta de diputado y, por lo tanto, a ejercer desde el mes de julio como diputados en el Parlamento Europeo. Y, pues, a pesar de todo ello, pues, la justicia europea ha hecho su trabajo y, finalmente, podrán ser eurodiputados. A partir de aquí, los jueces pues, son libres para poder pedir el suplicatorio, pero nosotros estamos convencidos de que nuevamente y que legalmente volveremos a ganar a través siempre de la justicia europea. Una sentencia que también debería el Supremo de obedecerla de manera inmediata y dejar en libertad al vicepresident Junqueras tal como dicta la sentencia. En el Congreso de Esquerra, sí. Que se alejan de la unilateralidad, posible abstención. Bueno, en este sentido yo no voy a hacer valoraciones del Congrés de Esquerra, porque como portavoz del Gobierno no me pertoca a mí pues, hacer las valoraciones del resultado del Congreso. En este sentido ya están los portavoces de las diferentes formaciones políticas, pero yo lo que le puedo decir es cuál es el compromiso del Gobierno de Cataluña, que a la mañana siguiente de que saliera la sentencia del Tribunal Supremo, pues ya el acuerdo de gobierno,
era de poder ejercer el derecho a autodeterminación y, por lo tanto, este es el compromiso actual y vigente del Gobierno de Cataluña. Si no hi ha cap pregunta més, moltíssimes gràcies a totes i a tots. Molt bon Nadal i bona entrada d'any i ens veiem al primer govern que, si no recordo malament, serà el 8 de gener. Moltíssimes gràcies a tots i bones festes.